podria ser que... Aquesta nit, un dia o altre, tornaria a portar fins aquí. Però tu no ets el seu germà gran! Per què la vols abandonar d'aquesta manera? Jo seré qui alliberi la Quimemilla de les teves urpes, miserable! Què fas? Una espasa no està feta perquè la porti una noia. Rendeix-te! Quan et miro em recordes com era jo abans. Però per això mateix no podràs ajudar la Quimemilla. Ja t'ho vaig dir, jo em convertiré en el seu príncep.